Hallo, avui us explico una curiositat sobre Àustria. Com bé sabeu, hi ha una regió d'Àustria, un Bundesland, que és Tirol, és el Tirol. I en aquest Bundesland tenen una curiositat a la forma de parlar que és diferent de la resta de Bundesländer, de la resta de comunitats d'Àustria o, per exemple, d'Alemanya. I és que en aquesta regió, al Tirol, no fan servir la forma de sí. Com bé sabeu, en alemany, quan tu vols parlar més formal, o sigui, vols tractar algú de vostè, el tractaràs de sí. Doncs al Tirol a tothom li parlen de du. Per tant, si esteu a la feina i ve algú que és del Tirol i parla amb el cap o amb algú important de l'empresa i li parla de du, de tu, en comptes de sí, de vostè, que seria el que normalment es fa, és perquè al Tirol ho fan així. Parlen de du, no de sí. Que vagi molt bé. Ciao, ciao. Tschüss.